Realitat XBM, un programa del canal de podcast de la xarxa de biblioteques municipals de la Diputació de Barcelona. Benvinguts al programa Comunitat XBM de la xarxa de biblioteques municipals de la Diputació de Barcelona. Des d'aquest canal podràs conèixer projectes que duen a terme els professionals de la nostra xarxa en un entorn col·laboratiu. Així mateix, avui les biblioteques públiques, com a equipaments culturals de referència, s'han de mostrar als seus visitants com àgores obertes d'accés a la rica pluralitat actual. En aquest sentit, el bibliotecari, com a mediador, ha d'estar atent per donar resposta als comportaments, necessitats i hàbits de consum cultural emergents en la complexa realitat que ens envolta. Comunitat XBM Podcast. I ara és el moment de conèixer el projecte Debat a Bat, un projecte orientat a facilitar el treball amb els joves de 12 a 16 anys a través dels àlbums il·lustrats, un univers on art, literatura i filosofia es donen la mà. I per saber l'essència i funcionalitat del Debat a Bat, ens acompanya l'Amon Mas. Benvinguda, Amon! Hola! Encantat que estiguis amb nosaltres, Amon! Sí, jo també, molt, molt contenta, molt contenta, a més d'haver compartit aquest espai amb els meus companys, amb la Marta i amb en Lucas, o sigui que feliç. Fantàstic, feliços que estiguis amb nosaltres. Bé, l'Amon Mas és narradora oral i dinamitzadora de clubs de lectura, membre fundadora de la Faula, Associació Catalana de Professionals de la Narració Oral, i creadora del projecte Debat a Bat. Amon, com sorgeix el Debat a Bat? Va ser un encàrrec de la Gerència de Biblioteques de la Diputació de Barcelona. Em varen contactar perquè amb altres biblioteques hi treballava fent projectes de lectura o en el que la literatura era el far del projecte amb joves, amb i per joves. I llavors, doncs, un dia estava en unes jornades d'escola i biblioteca a la biblioteca de Central de Cornellà, i no, Sant Ildefons, i va ser allà on vaig dir, escolta'm, i si als joves els hi donem lectura, però els acompanyem en aquesta lectura i els guiem a... Més que guiar-los, potser els acompanyem en aquesta descoberta, perquè ganes de descobrir en tenen, ganes de preguntar-se en tenen. Potser podem fer a partir d'un àlbum il·lustrat que iguala i així, independentment del itinerari lector de cadascú, podem dialogar sobre literatura. I va ser aquesta aportació que vaig fer en aquestes jornades. I va ser a partir d'aquí que Gerència de Biblioteques em va contactar i em va dir, escolta'm, ens agradaria que fessis o que creessis un projecte al voltant dels joves, de la literatura, en el que les biblioteques i els professionals que hi treballen en siguin també els protagonistes. Doncs a partir d'aquí va ser un projecte ampli, poc acotat, sí que tenia joves, literatura, tenia biblioteques, comunitat de bibliotecaris i bibliotecàries que tenien ganes de treballar amb i per joves, i vas aquí començar a activar la màquina de pensar. En aquest sentit, Mon, quines necessitats cobreix aquest projecte i quines són les observacions que en podem extreure? Hi havia un neguit al fet de què passa amb el públic jove o què passa amb la lectura quan un té una edat en la que deixa de ser nen o nena o s'ho pensa. No? Llavors, doncs, cobreix aquest target, aquest accés a la biblioteca, veure-la d'una altra manera, veure-la amb els ulls de jove, però també veure el professional i la professional que hi treballa des d'un altre angle, veure que es pensa amb i per ells i que la literatura, la bona literatura, ens pot fer de coixí, ens pot fer de motor per dialogar, per parlar-nos. Els joves són, sempre ho han estat, el lloc de la vida en la que més preguntes et fas, en el que més extrems vas, en el que tot és blanc o tot és negre, en el que veure la gamma de grisos a vegades costa, però perquè a vegades oblidem que hem d'escoltar per aprendre, no? I llavors, doncs, crec que cobreix aquest espai, un espai en el que fem foguera, fem trobada, i en el que el professional de la biblioteca, que està dins el projecte del Debat a Bat, també se'l veu d'una altra manera. Se'l posiciona en company,
en company i també alhora com amb respecte, perquè allò que tu tens preparat a la biblioteca per a ells els fa únics. Llavors, cada sessió de bat-a-bat és única. Tu tens una guia, però el que succeeix és perquè ells, els nois i noies, volen. No? Per tant, crec que cobreix aquest espai, aquest trobar-se un lloc, aquest situar el jove i la lectura. Podem dir, aleshores, Mont, que el debat a bat contribueix a l'obertura de nous espais de mediació i que produeix diferents intercanvis entre les biblioteques i el seu públic? Sí, de fet, el paper dels joves en aquest projecte és participar en un espai de reflexió on són lliures d'explorar amb el seu propi pensament i amb les seves pròpies emocions. I a través de les diferents dinàmiques, els joves es veuen exposats a una sèrie de preguntes que estan guiades, però alhora absolutament obertes, i comencen així un procés d'anàlisi, de comprensió de l'obra, però alhora d'ells mateixos. El subtítol del debat a bat és llegir i llegir-se. I d'aquesta manera, mitjançant aquest diàleg i l'exposició a les diferents opinions dels companys i de les companyes, així com el mediador o la mediadora, és a dir, el bibliotecari o bibliotecari que està al capdavant d'aquesta activitat, doncs experimenten, veuen el món d'una manera potser diferent a la que han entrat al debat a bat inicial, és a dir, quan han arribat i quan han sortit són uns altres, necessàriament perquè el kit, la instal·lació del debat a bat es veu com un viatge, no? I com ho fan? Doncs escoltant, escoltant molt, escoltant els altres, escoltant les narracions, però també veient-se exposat a una situació que no ha pensat. Clar, fomenten les ganes de lectura i al mateix temps el seu esperit crític. Està molt bé. Mont, abans anomenaves els àlbums il·lustrats. Per què el projecte de Bat a Bat s'articula a partir dels àlbums il·lustrats? Mira, perquè són petits bombonets filosòfics. Bombó s'entén petitó, eh? Si et menges una capsa sencera de bombons, gairebé segurament tindràs mal de panxa, no? Jo sempre ho comparo amb un bombó, un àlbum il·lustrat. Te'n prens un i és premi. Per tant, si tu un bon àlbum il·lustrat o un bon autor, un bon il·lustrador, il·lustradora, fa que t'alimenti l'ànima, meravella, no? Llavors, és una petita càpsula en la que condensat hi ha filosofia, que el que ens interessa és això, que pensin, que generin, que obrin preguntes, que els descobreixin. I per què? Perquè quan el tenim a la mà ens pensem que no és difícil llegir-se'l. Hi ha moltes capes de lectura. Cadascú dels nois i de les noies, independentment de l'itinerari lector o d'on te procedeixin, afronten sense por, ho tenir un àlbum a les mans. Ens establim un joc i sempre que juguem, sempre que hi ha l'element de joc enmig, oblidem de la rigorositat que és el jugar. Tot i que si un juga de veritat, sap les normes, sap fins on pot anar. Però què vull dir amb això? És a dir, com que està pensat el debat a bat com un joc literari, doncs jugant n'aprenem. Per això he triat l'àlbum. Fantàstic. I com es trien els temes a debatre entre els joves? L'encàrrec de la gerència de biblioteques va ser inicialment la creació de tres kits, tres bats. Jo els dic que la posició de debat a bat, cadascuna dels bats, dels kits literaris, perquè és una capsa, com una fly case, com si fos una capsa de focus que arriben per muntar un espectacle o un escenari. Doncs allà hi surten els llibres, tota la bibliografia, hi surt el material per fer aquest itinerari de dins la biblioteca, és a dir, això implica que la biblioteca està preparada per rebre un grup del debat a bat, perquè necessitem una sala o necessitem que la biblioteca estigui tancada només per ells o aquell espai tancat només per ells i per elles. Llavors, com que l'encàrrec va ser això, fes tres càpsules i després dos més, és a dir, el primer any serien tres càpsules i el següent dos més, el que vaig pensar és, a veure, quins grans temes
són universals, dels quals s'han esdevingut clàssics i dels quals ens seguim preguntant la humanitat, hagin passat els anys que hagin passat. No? Són feliços, m'estimen, la lluita amb un mateix, amb el que vol ser i amb el que serà. Llavors vaig pensar en quins autors, quins il·lustradors i il·lustradores em fascinen. Jo soc una amant de Shantown. Llavors vaig dir, un ha de ser sobre Shantown. Eh? I hi havia tot el tema de migrar, el migrantes. Aquí també va ser com un despertador, un propulsor, un motor. Després hem treballat o també hem mirat altres com... A mi m'agrada molt també pensar allò ocult, allò que no es veu. Què vol dir? Que tot allò que no veus no existeix. Vaig començar a llegir i de recuperar els meus apunts de filosofia de la facultat i de l'institut i vaig començar a estirar el fil de tots aquells temes que en un moment a mi em van fer aturar. Llavors és, què veiem? Què no veiem? Com mirem? Mirem? Mirar és veure. I a partir d'aquí, pam, vaig començar a descobrir àlbums. M'he passat moltes hores a biblioteques, m'he passat moltes hores a llibreries, m'he passat moltes hores llegint el que altres ja havien comentat sobre els àlbums i preguntant molt, que de fet és la base del debat, la pregunta. La pregunta que et porta una altra pregunta, que et porta una altra pregunta, que et porta una altra pregunta. O sigui, Mon, que els àlbums il·lustrats representen un univers on art, literatura i filosofia conviuen i es donen la mà. Així mateix, podem dir que aquests àlbums són el motor per estimular el diàleg i l'espurna per generar preguntes i grans interrogants entre els adolescents? Sí, per nosaltres l'àlbum és el motor, l'excusa, el far, el protagonista. A partir del qual debatre, no? El projecte es diu debat, obrir-se debat, el que passa a dins d'una sessió, però nosaltres també com a professionals estar oberts al que ells ens poden aportar. Per tant, la tria d'un bon àlbum i l'estudi d'aquest àlbum i la descoberta de les diferents capes de lectura ens proporcionen a nosaltres el fet d'aproximar-nos a tots els joves. Tots tenen quelcom a dir del que es veu, del que es llegeix o del que s'intueix. Perquè la lectura d'imatges precedeix a la lectura de les grafies, de les paraules. Per tant, tothom llegeix si avui fa un dia rúfol, si demà plourà o si hi ha un stop. Per tant, deixem-los que gaudeixin dels bons i de les bones il·lustradores i també de les bones històries, de com aquest xa-xa-xa d'un àlbum il·lustrat, com el text, la imatge, balla, com de sobte un àlbum et porta a diferents lectures. I dius, tu de veritat has vist això? Doncs sí, no? És així. Mitjançant els àlbums il·lustrats, els adolescents exploren com els clàssics orals i literaris il·lustrats ens ofereixen la possibilitat d'entrar al laberint dels grans temes universals. Mon, què us ha portat el fet de treballar amb i per al públic jove gràcies al projecte Debat Abat? Ens ha portat el fet de crear una comunitat pràctica entre les biblioteques i professionals que contribueixen en aquest projecte. Aquesta comunitat pràctica hi ha un debat posterior al debat que genera amb els joves. És a dir, nosaltres en aquesta comunitat pràctica parlem de com ens ha anat el debat abat, què ens ha passat, què hem modificat, què hem canviat o què ens ha passat. Durant aquests 2 anys, les biblioteques adherides a cadascun dels projectes creem un grup que es diu Bategades i en aquesta comunitat pràctica expliquem, però alhora ens nodrim de les experiències dels altres companys i de les altres companyes. El debat abat, tot i que és un kit amb unes instruccions d'ús, és flexible, és com un clàssic. No? Els clàssics es van movent en funció de com bufa el vent i de les diferents situacions per on te passa. Doncs nosaltres, igual com a debat abat, com a càpsula, com a kit narratiu, el que volem és que
estigui, es pugui instal·lar i aplicar a diferents llocs i amb diferents col·lectius. I això és el que fa que el debat sigui tan flexible. Ens ha portat el gaudi personal de que podem treballar amb un públic que d'entrada ens fa una mica de respecte o por i que després nosaltres ens veiem posicionats i posicionades en un altre lloc, és a dir, com a motor de pregunta, com a motor de descoberta, com a, ostres, que vent, com jo puc guiar una proposta literària així que pensava potser que amb el públic infantil doncs, ja ho tenia cobert, amb les activitats d'adults també, però hi ha aquest lloc, hi ha aquell lloc on no sé on posar-m'hi, doncs és això el que ens ha portat. Mon, i quin paper desenvolupen els professionals de les biblioteques en el debat? En són els protagonistes en paral·lel als joves, als grups de joves. I bàsicament perquè ells durant i elles durant 2 anys tindran aquest projecte com a eix de la seva biblioteca. Els 2 primers anys, ells el primer any tenen 3 kits, el segon any tenen 2 kits i la creació d'un BAT. És a dir, conjuntament, tots els professionals d'aquesta comunitat pràctica construïm, acompanyats per mi, un BAT que serà de cocreació. Cadascú aporta de què vol parlar o quin pensa que és el tema que li interessa. Fem una votació, es tria el tema. A partir d'aquest tema es busquen els àlbums que ens poden acompanyar en el discurs, en el diàleg, en l'obertura de preguntes sobre el tema i s'exploren les il·lustracions, el text, el discurs, cap a on te podem anar. És a dir, imagina't, ja no només el fet de que reben quelcom que jo he pensat, sinó que pensen al voltant de una creació que poden ser, que poden fer ells. O sigui que al mateix temps els professionals de les biblioteques es constitueixen en comunitat de pràctica i participen d'un procés actiu d'aprenentatge al voltant dels nous formats i de models d'activitats de promoció lectora amb aquest públic jove i al mateix temps també co-creen nous materials, nous BATs. Correcte. Està clar, Amon, que amb el debat esteu obrint espais de conversa entre els joves que potser abans era més difícil que es produïssin i on poden desenvolupar també el seu pensament crític. Així que felicitats, Mon, per aquesta feina que estàs i esteu portant a terme, de veritat. I sobretot gràcies a vosaltres, però sobretot gràcies a tots els professionals de les biblioteques i a la gerència per crear aquest espai de debat, de reflexió, en el que ens pot conduir a descobrir noves formes i noves metodologies d'intervenció relacionades amb el públic jove i sobretot amb el marc de treball dins de les biblioteques públiques. Com hem dit, el projecte debat presenta un nou format d'activitat mitjançant àlbums il·lustrats, art, literatura i filosofia que conviuen en 3 kits de materials anomenats BATs, on llibres i altres objectes poden ser mirats i explorats de manera participativa en grups reduïts de joves de 12 a 16 anys. A través de diferents temàtiques i llibres, els joves poden debatre de manera participativa i entretinguda sobre diferents temes, com per exemple la identitat, la solitud, els seus desitjos i somnis, etc. Doncs, Mon, estic segur que aquesta comunitat pràctica, grup de treball, aquest espai d'intercanvi i formació que ha sorgit arran del projecte debat serà cada cop més ampli, més productiu i incentivarà cada vegada més i més les ganes de descoberta, l'art de fer preguntes i de llegir i llegir-se, activant en els joves les ganes de la lectura i el seu esperit crític. Enhorabona, Mon, a tu i a totes les persones que formen part del projecte debat. Gràcies. Un dels propòsits principals d'aquest podcast Comunitat XBM és promoure la participació dels professionals de la XBM en aquest, el seu espai, un altaveu on els i les professionals de les biblioteques puguin expressar la seva experiència en els projectes cooperatius i la capacitat per emprendre i innovar en la prestació dels serveis bibliotecaris. Comunitat XBM, el podcast de la xarxa de biblioteques municipals de la Diputació de Barcelona. Avui ens acompanya Marta Puig,
de la Biblioteca Sant Oliva d'Olesa de Montserrat, Glòria Gorgs, de la Biblioteca Roc Humbert de Granollers i Raquel Segura, de la Biblioteca Josep Janés de l'Hospitalet de Llobregat. Les escoltem. Tant en l'àmbit personal com a la teva biblioteca, què creus que aporten projectes com els laboratoris de lectura, debat a bat o ficció en joc? El projecte Debat a Bat ha significat fer un pas de gegant per apropar-nos al públic jove, programant un seguit d'activitats que no només posen a l'abast d'aquests joves una oportunitat de reflexionar sobre diferents temes, sinó que els obliguen d'alguna manera a prendre partit. I a nosaltres, les bibliotecàries, ens ha brindat l'oportunitat de donar-nos a conèixer. Certament ens ha facilitat molt les coses tant en el funcionament diari de la biblioteca, perquè ara nosaltres també sabem qui són, com es diuen, què els agrada i què llegeixen. Penso que és una oportunitat per aturar-se una mica, no? Sortir de la rutina, de les activitats que fem sempre, per posar-nos a pensar i no només fer-ho sols, no? Sinó fer-ho amb companys de la professió, d'altres biblioteques, i sobretot amb la veu d'un expert dinamitzador, i ens ajuda, no?, a reflexionar sobre el projecte. I a nivell personal, doncs, evidentment, formar part d'això és una oportunitat per formar-te i per aportar, doncs, tot això a la feina de la biblioteca. Personalment m'ha portat més coneixement sobre diferents autors i il·lustradors i he descobert àlbums meravellosos. He après una nova manera de connectar amb els adolescents i en moltes ocasions m'ha sorprès el seu punt de vista i les experiències que han viscut i ens han volgut compartir. A la biblioteca ens ha permès establir un vincle nou amb l'institut que ve a fer el Debat a Bat. Hem pogut compartir amb elles la força que tenen les històries dels àlbums i que els coneguin, ja que l'àlbum il·lustrat és moltes vegades un gran desconegut per al professorat. Els i les adolescents que participen dels BATs, quan tornen a la biblioteca ja venen amb una altra actitud, ja que a l'haver establert un vincle, la petjada que han deixat és una altra i es mouen per la biblioteca amb més confiança i tranquil·litat. Explica'ns la teva experiència formativa i personal en el projecte. D'entrada, pensar en posar-te davant de 15, 20 joves i explicar-los una història, un conte, qualsevol cosa, fa com una mica de por. Però aquesta por desapareix, desapareix quan els coneixes. És veritat que treballar els BATs amb la Montmàs, estudiar-nos els, fer-los a les companyes de feina, assajar, entendre el perquè de cada dinàmica, tot això fa que estimis el projecte, que et tornis superfan dels àlbums il·lustrats. I aquest convenciment que tu tens de que el que estàs a punt de fer és un bon producte et dona una seguretat que després hem sigut capaces de transmetre als joves. Destacaria dos punts. Per una part, els bibliotecaris que estem a les àrees infantils, en general treballem molt, molt, molt sols. Dins d'un mateix equip bibliotecari, no?, en una biblioteca, hi ha com diverses persones, diversos perfils que treballen dins l'àrea d'adults. Però infantil, tots aquests papers els fa una mateixa persona. Nosaltres fem, però clar, quan apareix un projecte d'aquests que Diputació ens dona l'oportunitat de reunir-nos amb altres persones que estan en una mateixa situació com nosaltres, és ideal. I per altra banda, com en el meu cas portes molts, molts, molts anys, necessites tornar-te a omplir. Llavors, però clar, és evident que quan hi ha aquests projectes que et permeten aturar-te, pensar què estem fent, però a més teoritzar amb un, no?, amb un professional, va més enllà d'un curs que vas, fas unes hores i te'n tornes a la teva solitud, sinó que estàs durant 2 anys, no?, amb un fòrum, amb un equip de gent amb el que pots anar-hi donant voltes. Fa un temps vaig participar als Labs i em va fascinar el projecte. Com es passa de la lectura individual a la col·lectiva en una sessió i moltes vegades s'acaba creant alguna cosa. Els BATs sempre m'havien interessat per allò de conèixer els i les joves i d'oferir-los activitats més pensades en elles. Poder crear i participar d'un espai de reflexió, d'un espai crític i constructiu a través dels àlbums i sobretot de crear debat i facilitar un espai on la paraula pugui sortir lliure, espontània i sense judicis. Els BATs sempre han tingut molta força, però és cert que a la biblioteca vam notar que els BATs que vam reprendre després del Covid i el confinament ajudaven en molts casos a tractar temes que s'havien quedat confinats dins seu.
Creus que les línies d'experimentació, formació i pràctica d'aquests projectes plantejades ajuden a entendre el que es vol transmetre des de les biblioteques públiques? Experimentar amb diferents tipus de literatura, llegir molt, llegir coses estranyes que d'entrada penses, això vols dir? Però sí, sí, això funciona. Saber, conèixer i sobretot tenir el suport d'altres professionals que saben dir-te amb què t'has de fixar, com cal plantejar determinats temes, parlar de la mort, d'allò que desestimem a la vida, de l'homosexualitat, dels somnis... Els joves han de veure-ho molt clar per opinar. I penso que els BAT han sigut l'eina que necessitàvem des de les biblioteques perquè se'ns hagi fet confiança i d'alguna manera, mica a mica, ens estiguem convertint en una part de la vida d'aquests joves, que bàsicament és això, no cal que tothom llegeixi molt i que tothom vingui cada dia a la biblioteca, però sí que ens tinguin com a referents i els BATs ens han permès això. No tinc molt clar que tots aquests projectes ajudin a transmetre les línies que vol aportar, no?, la biblioteca pública i aquests canvis. Potser a nivell més de gestió i d'equips de cultura o així, sí. Però el públic en general, jo crec que no sé si és molt conscient d'aquesta voluntat nostra. El que sí que és cert és que, d'alguna manera, a través del que els oferim, els hi arriben, no?, gaudeixen d'aquesta nova mirada a les activitats, no?, potser més obertes. I tant, aquests projectes mostren molt clarament el que és una biblioteca pública, un espai democràtic, plural, on es potencia el pensament lliure i crític i on es poden descobrir altres maneres d'accedir al coneixement, com pot ser a través d'un àlbum il·lustrat. I també el que ens pot facilitar una història, la porta d'entrada per veure les coses d'una altra manera, a descobrir noves possibilitats. Els joves, en ocasions, es sorprenen dels temes que els mostrem. I si bé és cert que moltes vegades la primera resposta és més aviat defensiva o evasiva, inclús, t'acaben donant un fil per on poder estirar. Ara, es parla molt dels aprenentatges informals i de com són importants les inèrcies comunitàries i de reflexió col·lectiva. Com ha estat la teva experiència de formar part d'un grup de treball? Formar part d'aquest grup de treball ha sigut una experiència fantàstica. Un projecte com el de BAT-a-BAT no es pot fer si no pots compartir descobriments que has fet amb altres companyes de professió. Descobriments, neguits, idees, experiències, tot ajuda. I sentir-se part d'un grup de bibliotecàries que està a punt de fer una cosa gran, una cosa diferent, i per què no dir-ho també, era un projecte arriscat, és una sensació molt guapa. Bé, per mi, formar part d'un grup de treball hauria de ser la pràctica bàsica i habitual de la nostra manera de treballar. Nosaltres som especialistes d'un tema, coneixem el públic, coneixem el fons, coneixem, no, les dinàmiques de les activitats, i treballar sol i tirar-les endavant és molt complicat. Aquests grups de treball permeten, no, doncs, trobar-nos amb altres companys que estan en un mateix punt i, per tant, és ideal. Crec que hauria de ser la manera de treballar. Sempre que he format part d'un grup de treball ha estat una experiència molt enriquidora. El fet de poder aprendre de companyes i sobretot de participar d'un acte creatiu comú fa que tinguis ganes de sumar i poder aportar amb el que puguis. Sempre, però, és més el que t'emportes del saber dels altres. És curiós perquè el fet de fer una reflexió col·lectiva fa que te n'adonis que tots a nivell individual tenim les nostres idees, però que en el fons moltes vegades estem en el mateix vaixell i anem a direccions similars. I per això resulta fàcil treballar en equip, en un grup de treball. T'ha ajudat a aprendre a llegir els públics? Entendre les seves necessitats? Descobrir que els joves també els agrada que els expliquis contes ha sigut fantàstic, ha sigut sorprenent. I a partir d'aquí, a partir de les històries, a conversar, a reflexionar i directament preguntar-los què esperen de nosaltres ha facilitat molt l'èxit de les accions que proposem. Els BATs ens han servit per posar-nos amb certa seguretat davant seu i canviar totalment la imatge de la bibliotecària i de les biblioteques. A mi, evidentment, participar en aquests projectes m'ha obligat a obrir la mirada i entendre les necessitats de diferents públics, no? I també m'ha permès d'atrevir-me, enfrontar-me, no?, sortir de la meva zona de confort i provar altres coses que d'entrada no coneixia.
En aquest cas m'ha ajudat molt intentant posar-me en la seva pell, tot i que a vegades costa, però al ser una etapa que ja hem passat, podem entendre diferents actituds i sobretot podem copsar el significat dels silencis. És necessari i alhora molt bonic saber que des de les biblioteques fem bategar, que oferim paraules per posar nom a aquell rum-rum que tenen, als seus dubtes o a les seves pors. Recomanaries formar part d'aquests projectes? I tant que ho recomano moltíssim, perquè una cosa porta a l'altra i comences amb un projecte i de cop els cervells s'activen, coneixes gent amb qui t'hi entens i comences a pensar amb altres projectes i cada vegada t'atreveixes més i fruit dels grups de treball que es creen per una cosa en poden acabar sortint mil. I això és molt engrescador. Recomanaria aquests projectes? I tant, tot el personal de la biblioteca hauria d'estar ficat dins d'algun grup de treball. Aquesta possibilitat de sortir del dia a dia i parlar amb altra gent, veure altres realitats, és que és bàsica, o sigui que penso que hauria de ser obligatori. Sens dubte, sí. Els joves necessiten un espai i aquesta és una de les portes d'entrada a la biblioteca. Comunitat XBM Podcast. Fins aquí aquest capítol de la Comunitat XBM, el podcast de la xarxa de biblioteques municipals de la Diputació de Barcelona, que neix amb la voluntat de donar a conèixer iniciatives i projectes innovadors desenvolupats pels professionals de la XBM. Us convidem a subscriure-us al nostre perfil a iVoox i a Spotify per poder estar al corrent de tots els nous capítols. També ens podeu proposar temes a tractar escrivint-nos a gsb.comunitatxbm@diva.cat. Moltes gràcies a tots i a totes per acompanyar-nos. Comunitat XBM, un programa del canal de podcast de la xarxa de biblioteques municipals de la Diputació de Barcelona.